Aquesta és la planta superior de l'edifici Tallers de l'Institut. En cas d'una emergència, tot el personal de l'Institut evacuarà per aquesta escala d'aquí. Un cop acabem de baixar les escales i arribem a la planta principal, anirem recte i sortirem cap al pati, al igual que la resta d'aules d'aquesta planta. Totes les aules d'aquesta primera planta sortiran per la porta principal de l'edifici en direcció al pati. El taller mecànic i el taller de soldadura tenen la seva pròpia sortida d'emergència. Aquesta està situada al final de tots els tallers i és una sortida directa cap al carrer.